Doncs com bé has dit, em dic Lola Caterina Campà. Vaig néixer com a Maria Dolores, d'acord? Capdevila Campà, amb accent tancat, després és obert. A l'any 76, perquè el Jordi va néixer, jo era el meu company de 50 anys, el pare dels meus fills, es deia Jorge. I l'any 76 vam anar moltes vegades al jutjat per canviar-nos el nom. I en aquell moment ja em volia posar Lola i em van dir no. Màxim Maria Dolors. D'acord, doncs Maria Dolors. I el Jordi es va posar això. Per tant, des de l'any 76. Jo vaig néixer en una família treballadora. El meu pare era electricista de la mina. On? A Sallent. A Sallent, eh? Sí, a Sallent, al Bages. Era un poble industrial. El meu pare treballava a la mina d'electricista i la meva mare amb una fàbrica, la Fàbrica Vella, fàbrica tèxtil, i era teixidora. Jo vaig anar a col·legi de les monges perquè allà hi havia els nens dels pares, les nenes de les monges i alguns altres a les escoles nacionals. Afortunadament, sortosament, van descartar que jo anés a les escoles nacionals a cantar cap himne franquista i em van portar les badrunes. Vaig tenir... No era bona nena, era una mica tremenda, però treia bones notes, amb el qual m'anava defensant. I fins que va arribar un moment que la tendència era per les nenes comerç, suposo que pels nens també, però per les nenes sí, comerç o batxillerat, elemental. I totes les nenes filles d'obrers havíem de fer comerç. I totes les altres, batxillerat elemental per poder anar a la universitat. La meva família no havia anat ningú a la universitat, menys una noia. Però jo, en aquell moment, tenia ganes d'anar a la universitat a estudiar medicina i suposo que per influència de les monges anar a les missions a l'Àfrica. Tot això no va passar, però van passar altres coses. Llavors, vaig tenir la sort de que les monges van dir això, però el meu pare va dir no, que digui la nena què vol fer. Si vol fer batxillerat, farà batxillerat. Perquè a la mina ens donaran una beca i podrà estudiar amb la beca de la mina. I la nena va dir que volia fer batxillerat. Bueno, al meu pare no li va ser fàcil convèncer les monges, però es va convèncer. I vaig tenir la sort de fer batxillerat a Sallent. Després vaig tenir una altra sort a casa, mentre feia batxillerat elemental, que tenia una cosina a Manresa que tocava el piano. I quan jo anava a casa seva i tocava el piano, jo estava molt embadalida amb el piano. I li vaig dir, no em faries pas classes sense pagar. Ell en sabia més que jo. Ja, no en sabia. I diu, sí, mira, dos o tres cops a la setmana, o un cop a la setmana, quan vingueu a dinar amb els pares, tu et quedes, i ells van a donar una volta i tu et quedes. I la veritat és que, bueno, vaig ser bon estudiant de piano, vaig poder anar al Conservatori de Manresa, i més tard, per influències del mestre Vall Rivera, que era de Sallent i coneixia el meu pare, al Liceu d'aquí de Barcelona. Això ho dic perquè és estrany que una classe obrera tingui un piano a casa, però hi havia un piano. No sé com ho van fer els pares, treballant molt, suposo. Després de batxillerat elemental, me'n vaig a l'Institut de Manresa. I allà faig 5è i 6è i preu de lletres. I aquí sí que el meu pare va dir, aquí no hi ha beca. Per tant, batxillerat superior a Manresa, no hi ha beca, nena. O sigui, hauràs de treballar. I jo vaig dir, com que hauré de treballar? Sí, conec l'amo de la fàbrica de les culleres. Un moment, pare, sí, et pot donar feina d'administrativa. Un moment, pare. I llavors els vaig demanar que em donessin 3 mesos per buscar-me jo feina, l'estiu. I el meu pare va dir, d'acord, si al setembre no has trobat feina, a les culleres vas. Molt bé.
va resultar que, com que ja sabia una mica de piano, vaig anar al col·legi on havia estudiat, parlo amb la mare superior i li dic, mira, necessito treballar, però jo vull estudiar. Així és que puc fer reforç a classe de P3 o de repàs, que es feia en aquella època, i puc donar classes de piano a les nenes que vulguin. Però m'han de pagar, això sí. I em va dir que sí. I em va, el primer sou era de 700 pessetes al mes. I llavors, doncs ja tenia feina. Amb això vaig poder fer 5è i 6è, i llavors el preu, llavors venia a la universitat. I aquí el meu pare va dir, no, no podem pagar a Barcelona que vagis a estudiar, no pot ser. Va, has d'estudiar a Manresa. I a Manresa en aquell moment només es podia estudiar magisteri, assistenta social o infermeria, que depenia de la Universitat de Barcelona. I jo no volia ser assistenta social, no volia ser mestra, i vaig decidir, bueno, infermeria és el que més s'assembla a medicina i alguna cosa em trauré d'aquests estudis de 3 anys que eren en aquell moment. Que, per cert, els vam acabar l'any 74, vam començar el 71, i encara tinc el grup de WhatsApp de les infermeres que vam començar estudiant. Com estava el panorama, la gent? Hi havia les balladetes, les festes, les enramades... Com era això, la teva joventut? Quan jo era petita i era jove, doncs, hi havia unes enramades que s'implicaven molts veïns. El mateix, una mica com potser aquí a Gràcia, que quan un carrer no s'enramava, anaves a un altre carrer a ajudar. Es ballava com a ball tradicional de nens les balladetes, que per cert, per no tocar-nos en això 9-10 anys, un nen amb una nena i no agafant-se de la mà, es ballaven agafats per el dit petit. Va. És com un ball pla. El Jordi va fer uns arranjaments posteriors en aquestes balladetes. I llavors hi havia gegants, capgrossos, es feia carnestoltes. Es feia carnestoltes? Sí. I mig així, mig així. Sí, era l'època de Corpus i tot això, llavors venia el juny, es feia però enramades, sí, el carnestoltes el gener i febrer, era com una mica així, però ho vivíem, uns quants, una mica així. Anàvem a la Patona Berga, sagrat, cada any, sagradíssim. Sí, hem ballat els plens i tot a la Patum, no sé, 20 vegades a la meva vida. Quan encara es podia ballar, diguéssim. Bueno, no creguis, no es podia ballar gaire. No, ja estava ple. De les últimes vegades que vam anar, el Jordi va perdre una plantilla de la bamba sense perdre ni que s'obrís la bamba. I jo vaig dir, això no pot ser, Jordi. Si està caigut la plantilla, o no te l'has posat, o se t'ha obert la bamba. No. I em diu, no. Dic, pues no pot ser. I efectivament, al final de la Patum posaven, no sé si encara ho fan, una muntanya amb tot de coses perdudes i extraviades, perquè eren molts, i efectivament vam trobar la plantilla del Jordi. Imagina't si anàvem esverats, que li va sortir del peu sense descordar-se la sabata, les xirupes o les bambes, no sé què portava. Després, això parlava... Llavors, les festes es vivien, va haver-hi uns anys que el Carnestoltes estava prohibit, bueno, per la dictadura, perquè era... No? Llavors, era com una mena de festa que sabíem uns quants. Els joves de Sallent érem gent molt potent, i el poble també. A primers de segle passat hi havia 30 fàbriques, o sigui, món obrer i amb gent molt, molt potent. Vaig estar a la clandestinitat en aquella època més jove, i perquè tingueu una idea, fèiem reunions al cementiri. No sé si se'n pot dir-ho. Perquè una del grup, el seu pare era l'enterra morts, i teníem les claus, i ho amagàvem tot en un ninxo. Sobretot que aquest ninxo demà no hi enterri ningú. O sigui, érem gent molt moguda. Estic parlant que teníem 17 i 18 anys. I érem uns joves molt... Això eren els anys... Final 69, 60. 70... Final dels 60, principis. Sí. Teníem també molta influència del maig francès. Arribaven coses poques, llibres en castellà. Tots hem après a llegir i escriure, la meva generació som autodidactes. Excepte la família del Jordi, que el pare era mestre de català i feia classes de català
d'amagat. I també donava classes en els miners que venien a treballar a la mina, i venien molts de la part d'Andalusia, i molts eren analfabets. Llavors els hi feia tot una entrada molt maca, que era dir, primer has de poder parlar i escriure la teva llengua. Quan sàpigues parlar i escriure la teva llengua, ja t'ensenyo la d'aquí. No, tot això era com absolutament... Això el pare del Jordi ho feia? Sí, clandestí. El pare del Jordi treballava a la mina també, però a la part administrativa. Era un home que, suposo, la República va aprendre bé, molt... li agradava molt, molt escriure, escrivia contes, teatre, poesia, hi ha dos llibres, després us ensenyaré aquí, dos llibres seus aquí, encara cada any se celebra el Premi de Poesia Josep Fàbregas i Capell, que és el pare del Jordi. Llavors, sí, era una casa molt culta, val a dir que jo no era la mare perfecta pel Jordi, perquè a casa meva tothom anava molt ràpid cap a la fàbrica quan les sirenes de Sallent se sentien, perquè tot el poble sentia la sirena de la fàbrica i la mare corrent se n'anava a treballar. Bueno, era això, però jo vaig viure molt, molt bé i vaig ser molt feliç perquè, a més, sóc filla única, però... una filla única estranya. Vaig créixer amb 8 cosins i alguns de la meva edat. Un concretament, som germans de llei perquè li donava de mamar la meva mare. Nosaltres entràvem per una casa molt gran, una casa pairal, i cada germà, menys una que es va fer monja, tenia un pis, i per darrere ens comunicàvem tots. Doncs com que no hi havia, tenia el gendre, el marit de la meva àvia, va anar a fer de maqui. No hi havia massa cosa, però en canvi havia vingut un tiet que venia de la Plana, que era pagès. Llavors teníem vaques, teníem gallines, hi havia hort, i hi havia porcs, i aquesta besàvia, que no sabia llegir ni escriure, però que era molt arriada pel que sembla, va decidir que una bona manera de fer diners era a coure gra, a Sallent encara se'n recorden, els grans, a coure gra, mongetes, cigrons i tot això, i botifarra blanca i negra. Agafar els fills i els que podien muntar-ho i anar a les portes de les fàbriques. Abans es treballava 12 hores i quan entraven venien amb la fiambrera, els hi posava, i els que sortien també. I bé, amb això va poder aixecar aquesta casa, amb molts horts, amb safreig, amb un jardí, bueno, jardí una mica salvatge, ja m'enteneu. Llavors bé, vaig estar bé, el pare era l'hereu, llavors el meu pare, el seu pare va morir, és el que se'n va anar amb els maquis, i quan la guerra es va acabar, va tornar a Sallent, i passant el pont vell de Sallent, de la mà del meu pare, que tenia 11 anys o així, li va rebre un tret a l'esquena i una persona per venjança el va matar. Però l'àvia paterna, aquesta amagava capellans i feien missa a casa. Suposo que socialment una cosa va compensar l'altra i no hi va haver-hi cap problema. La meva família era Cal Nicola, i venia, no era un mal nom, sabeu que les cases tenen sobrenom, no era un mal nom, sinó un nom d'una bona passada. El Jordi, els seus pares venien de Monistrol de Calders la Mare, el pare venia de Lluçanès i varen arribar a Sallent. Llavors el pare, desconec, però era una persona culta, sabia llegir, sabia escriure i feia d'administratiu a la mina, diguem, no? Llavors hi ha un moment, a l'any 70-71, el 71
jo ja estic estudiant a Manresa per infermera i faig piano i algun concert. I aquí entra el Jordi, permeteu més personal, però entra el Jordi, i en l'autocar que anava de Manresa fins a Berga, doncs era l'autocar que agafaves, la primera parada era Sallent. Llavors, dins de l'autocar, el Jordi amb uns quants nois més em miraven, el Jordi em mirava molt, com si no m'hagués vist mai, i anava molt polida, molt maca, molt elegant, em mirava, no em tregui els ulls de vista, para l'autocar, em poso dreta, em mira i diu, on vas? Dic, a casa. On vius? A Sallent. Ah, sí? On? Jo vivia un barri que era la Rampinya, diferent, i un món obrer, diferent. I em diu, no t'havia vist mai. Dic, jo a tu sí. Per què? Ell ja havia guanyat el Festival de Llobregat i encara no havia editat aquest disc, però va estar a punt de fer aquest disc. Val? I per tant va guanyar el Festival de Llobregat. Jo crec que era Som de Sallent, la lletra era del seu pare i ell hi va posar la música i ara és com un himne a Sallent, diguem-ne. No? Més tard va fer aquest disc, però, bueno, m'ha estat, mira, no tant, 68. Influència, molt influït per l'Albert Albrecht, a certàmens al Port d'Amsterdam. Se li agradava molt i a casa seva s'escoltava molta música. I hi havia anat al Serrat, hi havia anat a Marí Sant Pere, o sigui, una casa molt, molt, molt culta. I això va ser... Tu el vas conèixer perquè ja, tu ja el coneixies de cantant, diguéssim. Eh? Clar, perquè ell al poble tenia una presència física. Era guapíssim. Yeah. I a més, cantava. I havíem portat, però ell no s'havia fixat en mi, escoltes amb la parròquia, però nens i nenes separats. Amb el Jordi, ell havia parlat amb mi, però no m'havia vist. Llavors amb el Jordi vam decidir que faríem un agrupament mixte. La parròquia s'hi va oposar, però vam demanar permís als pares i ens van deixar fer el primer agrupament mixte de pages. Baixo de l'autocar i em diu on vas, a casa, i on ets, per la Rampinya. I, vale, t'acompanyo. No, no cal. I llavors em diu, d'on vens? Anava borratxa perquè venia d'una discoteca, que hi havia a Manresa, crec que es deia Pere Tercer. I em diu, d'on vens? Dic, de fer un concert al conservatori. I en Miriam diu, has anat a escoltar un concert al conservatori? No, he fet un concert al conservatori. Ah, amb quin instrument? Piano. Tu toques el piano? Sí. Bueno, apa, adéu. Pop es gira i diu, va, vull saber si toques el piano. Un dia vindré a casa teva i em faràs un concert. Diu, molt bé, com vulguis. Això era pues, la festa major de l'any 71. Va? Llavors ja em va començar a perseguir per la festa major, cap aquí, cap allà, i jo fer-me la tonta. Bé, i llavors es va fer una aposta entre els seus amics a veure si em conquistava o no, perquè jo no anava a ningú, perquè la meva dèria era estudiar, i treballar i estudiar, doncs això, és una mica... Bueno, vam muntar amb algunes amigues algun pollastre, però no vaig a algun pollastre gran per ser un poble, però bueno, això és més personal, no cal. Llavors, aquí ja entra el Jordi, aquí ja la fan... Bé, parlaré d'aquesta foto potser després. Llavors, ve un any molt interessant, que és... Comencem a programar... hi ha vagues a la mina, aturades, necessitem caixa de solidaritat i se'ns acudeix que podem programar en un cine, que ens deixaven quan no hi havia cine al Pont d'Alt, que podíem programar concerts, perquè aquí a Barcelona això es feia, i vam programar l'Ovidi Montllor, jo vaig conèixer a Sallent, el Raimon, el Cisa, el Llach... Per reviure diners, diguéssim. Sí, això tu i el Jordi, eh? No, amb un grup de joves. Amb un grup de joves, sí. Que estàvem amb altres dos. Inquiets, una miqueta inquiets i que... Que hi érem altres dos, eh? No, aquí érem nosaltres dos, sí. Aquest grup inquiet, com neix? Tot eren parelles, més o menys, no? Que festejaven. Aquí el Jordi ja m'havia conquistat el cor, tots eren més o menys parelles.
Hi va haver una vaga de mina molt important al febrer de l'any 72, perquè van despedir a molts miners, varen fer fora tot el sindicat, els retallaven tot i més, i és una vaga molt singular per mi, bueno, a part que la vaig viure, però no només per això, sinó perquè un moment donat el meu pare tenia el torn de matí, baixa a la mina i els de la nit diuen que no surten de la mina. No? El meu pare diu, va, d'acord, doncs aquí ens quedem, també els del matí. El meu pare no torna a casa a les 3, què passa, què passa, comença a córrer la veu i va al torn de la tarda i es queden tancats. Llavors ens diuen que no tornaran perquè allà hi havia unes colònies que els obrers o la gent que venia de fora normalment els hi donaven allotjament allà. Llavors, ràpidament, corre la veu que passa això, nosaltres teníem amics de les colònies, i corre la veu de què està passant això, i unes quantes joves, i joves, nois i noies, amb la mare, you know, decidim que ens tanquem a l'església, fins que els homes surtin de la mina. Va, i què fem dels nens? Vaig a les monges i els dic, ho sento, us heu de quedar els nens dels mines. I els nens quedats es van tancar a les escoles Badrunes quan la seva escola estava a les colònies, la majoria. Va? Llavors aquí els joves, es va aturar tot el poble, ens portaven menjar, ens portàvem de tot i va durar 5 dies. Aquesta vaga ens vam unir molt en els joves i ens vam sacsejar moltíssim. En 5 dies, jo recordo no haver dormit durant 5 dies. Quan la vaga es va acabar, vaig estar 3 dies amb una amiga dormint a la rectoria i quan em vaig despertar no sabia quin dia de la setmana era. Llavors aquí ens vam unir moltíssim. I aquest any 72, allà passen moltes coses. Seguim amb aquest grup de joves. Primer, editem una revista que es diu Gram. Fem un article polític contra l'Ajuntament franquista de l'època. Això ho fèiem a ciclo hostil a la parròquia, que ja es mantenia. Fem un article polèmic i el capellà ens diu fora d'aquí. I vam haver de marxar. Però llavors vam construir el Foment, el FAES, amb uns quants joves que ens agradava molt caminar, havíem anat a veure a peu, pujàvem el Petraforca com aquell que puja a qualsevol altra cosa, i vam decidir anar-lo a fer al cap, vam canviar tot. Llavors aquí havien, bé, feien molts encreuats, acudits, jo feia molts encreuats d'algun article, i els molts encreuats em feia vergonya que apareixés el meu nom, era Pènia, crec que és la deessa de la pobresa, Pènia, si no recordo. I després, nosaltres ja vam marxar i la revista continua amb aquesta, encara avui. Això és la continuació del que... Sí, mai s'ha deixat de fer aquesta revista, sí. Llavors, aquest any, doncs, passen moltes coses i fem moltes coses. Ja no oblidaré, crec, van haver de sortir de nit perquè portaven 5 dies tancats a sota el pou. I hi ha dues coses que van ajudar molt. Una, que el meu pare, que era electricista, feia anar l'ascensor, la Creu Roja els hi portava a menjar, i ell aprofitava, els feia escriure en els treballadors, en els obrers, una nota per a la família, com de solidaritat, d'aguanteu. I això ho llegíem en el púlpit de l'església. I això va anar molt bé per aguantar. Ells van sortir de nit, els vam esperar a l'església i veure aquells homes abraçats amb les seves dones a les 3 de la nit, plorant, cansats tots. Bé, dormíem amb matalassos. El capellà va dir que volia continuar fent missa. Tothom en els bancs i a terra, o sigui, senyores de totes les edats. Això ens va unir molt també als joves i per això vam ser capaços de fer moltes coses. Bé, com aquesta revista i també les 6 hores de música progressiva. Progressiva? Progressiva, però van ser les 6 hores. Primeres 6 hores de música
no s'han fet a Canet, sinó a Sallent, però música progressiva. Perquè ens va agafar així, i el Sisa, el Pau Riba, los Boyos Madereros, el més progressiu que hi havia. El parc va quedar inundat d'olor de Maria, perquè tothom portava aquesta colònia. I... Patxul. Sí. I llavors, bueno, vam dir que volíem fer més coses. I ara volem fer teatre. El grup, també amb el Jordi. Volem fer teatre nosaltres, però només hi havia un espai, que era el Centre Catòlic de Sallent. I aquest Centre Catòlic de Sallent el portava una junta clàssica, que sí que fèiem els Pastorets. Jo vaig fer Pastorets sempre, i jo també, i alguna cosa angelical, diguem-ne, no? Però no en volien sentir parlar de nosaltres, perquè ho trastocaríem tot. Llavors ens vam anar a una casa de pagès, que no hi havia ni aigua, ni llum, ni res, uns quants joves, el Jordi també vam anar, i vam agafar els estatuts, perquè el pare del Jordi i el pare d'un altre amic eren de la Junta, vam demanar els estatuts i vam veure que cada dos socis podia entrar un soci, cada dos socis podia entrar un soci. I vam dir, bueno, doncs ja està. Llavors, com que tenien dos que estaven a la Junta, van entrar el Jordi i l'Albert. Els dos van fer entrar a mi i amb un altre, i així vam anar fent, i vam entrar 70 joves. És molt. Tot això és producte d'aquesta vaga que us deia, d'aquesta unitat. I llavors vam començar a fer les farses russes, Miguel Hernández, el Jordi a cantar, balls, el que fos. I allà, a Sallent també, és uns anys més tard, amb aquesta colla, fem les músiques de Sallent. Val? Això ve més tard. Llavors, acabem, el Jordi ve a Barcelona, acaba l'Emili al Paní, sobre Cadaqués, ve a Barcelona, i em diu Lola, anem cap a Barcelona, m'hi faltava mig curs per acabar a infermeria, dic, espera't, he d'acabar a infermeria, si no, no trobaré feina, vinc aquí a Barcelona amb ell. Quin any va ser això? Això va ser, vaig venir a l'agost del 74. A l'agost del 74 veniu ja... Exacte. A Barcelona. Arribo a Barcelona, aquí tinc una agenda que és divertida, que l'he guardat sempre, perquè hi ha la meitat a Manresa acabant d'infermeria i un altre tros aquí a Barcelona amb el Jordi. Quan jo arribo aquí, diguem-ne. No? Llavors, arribo aquí i passa que jo no volia anar a viure amb el Jordi, així de cop, perquè això no es hagués entès amb els pares, ni els seus ni els meus, i vam muntar un pis amb quatre infermeres. Però jo vaig trobar feina a Sant Pau el dia 16 d'agost del 74 i elles no venien fins al cap d'un mes, fins a mitjans de setembre. Vaig trobar jo feina abans perquè resulta que mentre estudiava, com que havia de treballar, treballava en un quiròfan i era un bon instrumentista. I llavors em van agafar a Sant Pau per fer instrumentista a urgències d'entrada. I hi havia una plaça i allà va anar la Lola. Va, llavors, què passava amb el Jordi en aquell moment? Les coses ja existien. Va, si quan arriba el Jordi aquí és per muntar el grup Coses. Per muntar Coses. Va, llavors va quedar que quan acabaríem l'Emili, el que farien seria muntar el grup Coses. I munten el grup Coses, la Mari Sant Pere els hi deixa un pis a la Gran Via, la Mari Sant Pere, els pares del Jordi la coneixien, i munten, bueno, i el pis aquest funciona. Llavors jo li dic al Jordi que, bueno, amb un altre amic, que no era el Jordi, que no sé, que no vull anar a dormir a la Meridiana, que era el carrer de Felip II, i que necessito estar un temps per veure un test Barcelona. Jo vaig arribar amb una maleta i a la plaça Tatuán anava donant voltes perquè no sabia. Es vaig anar al CAPSA, perquè les coses actuaven aquell dia al CAPSA, quan vaig arribar, crec que era el 14 d'agost, o el 15, i em van donar unes claus. El Jordi no veia clar que jo entrés així a sac o papo a casa seva, perquè era molta gent i el podia distreure. I, doncs ara és el que hi ha. Total, que hi havia unes lliteres, el Jordi dormia a dalt i a mi em van posar a sota. Érem 7 persones i hi havia només 3 habitacions. O sigui, era
una mica canvi, qui pugui, diguem-ne, no? Això, el 74, venia el Quico molt per casa. Bueno, llavors, què passava? Que tots es dedicaven a la música, tots, menys una noia que feia d'administrativa, una estudiava infermeria al clínic, i jo me'n anava a treballar a Sant Pau, amb un autocar que m'adormia, i el xòfer em deia, nena, que ja hem arribat. Tenia 21 anys. I llavors, bueno, això amb aquesta vida d'anar a dormir a les 3 i llevar-te a les 5, doncs, bueno, ets jove i ho fas, però realment fer d'infermera en aquestes condicions no està gaire bé. Llavors, bueno, vaig demanar diferents torns per arreglar-ho, i els coses van trobar una promotora que era Enllaç. Enllaç. De Ripollet. I llavors van, era una cooperativa que portava molts músics i moltes dones a la cançó. En un moment donat, aquesta cooperativa va créixer amb molts cantants i no podien tenir ningú que se n'anés en els concerts, els bolos, el road manager de tot, diguem-ne, no? I llavors el Jordi els va dir que si jo podia entrar en la seva cooperativa i deixar la infermeria i que jo m'ocupés dels coses. Total, que llavors vaig dir, espera, Jordi, espera, i vaig demanar un trasllat en un ambulatori a Sant Andreu. Em diuen que sí, perquè tenia molt, com a infermera tenia molta base, i me'n vaig allà, que això ja estava més bé, perquè era de 8 a 3. Caps de setmana no. I això jo ja ho podia portar una mica més bé. Clar, la Lola, si no s'embolica, no funciona. Quan jo vaig acabar a infermeria, hi havia tres col·legis professionals. Practicants, llevadores i infermeres. I els tres havien fet la mateixa carrera. I jo vaig dir, bueno, això no pot ser. Mateixa carrera, un únic col·legi professional. I vam començar, perquè també tinc la junta i tot això, vam començar a fer soroll. Els practicants es resistien, perquè ens cobraven més que nosaltres, no ens volien donar l'arxiu. Vam convocar eleccions per un col·legi professional unit i, bueno, i vam guanyar. I el sort estava en la junta. Sí, mireu, veus? I això. Aquesta candidatura. I això era l'any 74-75. No? I, bueno, i es va guanyar. Llavors, me'n vaig a Sant Andreu a treballar i un dia ve el Jordi i diu, volem marxar d'Enllaç i hem pensat que ens podries portar tu. Tu ets la mànager, vivim tots junts. Ah, amb aquesta jo havia de marxar al pis amb les meves amigues i val a dir que li dic al Jordi, bueno, ara ja me'n vaig. I el Jordi em diu, ui, nena, no. Jo no vindré a festejar a la Meridiana amb tu. Jo no tinc temps de festejar. O et quedes o no et quedes. Hòstima, no? Vaig quedar una miqueta així i dic, bueno, va, em quedo fins al desembre. Desembre, me'n vaig. Sí o sí, però va, ho provem fins al desembre. Van passar 50 anys junts. I ens vam fer parella, de fet, quan teníem jo 60 anys i ell 62. I llavors, no ens vam casar mai. No ens vam casar perquè no estàvem conformes, però sobretot jo, que un jutge en castellà o no em digués què havia de fer o no amb la meva parella i com havia de comportar com a dona amb la meva parella. I jo vaig dir que a mi això no m'ho deia ningú, i menys un tio en castellà, i va anar passant el temps i no vam trobar el moment de casar-nos. Haguéssim pogut fer pel civil més endavant, però és que no vam tenir... Això no... no. Vam tenir... El Jordi, mentrestant, només es dedicava a la música exclusivament. Només música, coses. Els coses. Coses, assajar, musicar... va al conservatori a fer composició. Va estar 4 anys al conservatori fent composició. I vivim amb una semi... Quan agafo el manejament, una semi comuna, que vol dir paguem els gastos del pis, fem tot. En aquell moment ja érem 5, tots vam marxar. Una parella que m'agrada de coses va marxar. Ens quedem nosaltres 5 i cada un de nosaltres té un sou. És el que et toca. Quin any era això ja? Això devia ser el 76-77. Llavors jo demano excedència d'infermera, em donen 15 anys d'excedència. Igual, bueno, serà molt que ens vagi malament.
i em dedico al management. Bon canvi, eh? Bon canvi, sí. I vivíem junts, però només portava les coses. Llavors, estem aquí al 76-77, els coses eren fantàstics i jo era molt guerrillera i volíem fer el 78 un concert molt maco que es deia Xarope de les coses, que havia de ser un èxit tremendo. I anem al Palau de la Música a demanar un espai per fer aquest concert, això és el 78, i el director en aquell moment, crec que es deia Sàbat, diu que no ens ho deixa perquè el Palau només s'hi fa música clàssica. No música popular. No música popular. I llavors jo tenia, em coneixia una persona que era notari i vivia a prop, i dic, va, pot repetir això que vostè ha dit davant d'un notari? I va, amb molt espavilat, i ho repeteix. Ho diu, aixequem acta, i llavors jo monto una roda de premsa al davant del Palau de la Música amb les coses, amb molts amics de músics, i això no va tornar a passar mai més. I llavors ja tenim aquí, doncs bé, els discurs de les coses. Vine fora, aquest és un històric. Aquest és el primer. Ara és demà. Miquel Martí Pol, aquí coneixem el Miquel Martí Pol. Es convida a casa seva, tinc cartes amb ell. Home, preciós. I llavors, perquè no es pagui l'aire, aquest preu, no sé, devia posar el Jordi per aquí, però... El Jordi era un amant del preu. El va posar a la seva casa de coses importants, però jo no l'havia vist. A vessar. Estava tot el Romeu encès i tot molt bé. Vam fer les coses un concert fantàstic. I el Jordi, jo, bé, ha anat molt bé, no? Molts companys músics, molta gent, i haurem de mala crítica. Doncs sí, senyors. Vam tenir una crítica, senyores, vam tenir una crítica nefasta, sobretot per una crítica que ha d'estar guardada aquí a casa, perquè l'he guardat tots aquests anys, de l'Àngel Casas, em diu que el millor que podem fer és dissoldre'ns i anar-nos a casa. I... Massa popular. Sí. Massa cridanera, venia a dir, massa combatent, venia a dir, de combatre, massa energia, que no calia. Estem a l'any 78, que les coses ja havien canviat políticament, s'havia signat una Constitució, o sigui que tot això ja no calia, i les coses es dissolen. I llavors vam dir, bueno, hi havia poca feina. Jo coneixia la Trinca perquè els havia ajudat a l'organització de les 6 hores de Canet més d'una vegada, perquè havíem anat a... Era el mànager, però més a més havíem anat i els deia, això no ho feu bé, això... Bueno, em ficava una mica amb ells. I el Toni Cruz, bueno, parlàvem molt, eren molt amics de l'Ovidi i van muntar una oficina que es deia Pebrots. En aquell moment estava aquí al carrer S'ha Provat, aquí a Gràcia, aquí dalt, i sembla que és el Coll, o Vallcarca, i munten aquesta oficina i em diuen si la vull portar. Dic que sí, i ja anem Pere Tàpies, Toti Soler, l'Ovidi, el Jordi Fàbregas, com a Jordi Fàbregas, el Xavier Ribalta... Bueno, hi havia en aquell moment un despatx molt potent, que no vull dir el nom, que portava els grans artistes, i a més intentàvem fer-nos la punyeta de manera que si s'agafava un artista del seu despatx, el Vidi no podia cantar. Va? O sigui, va ser una època... Si l'Ajuntament o qui sigui contractava un dels... aquests que vols nomenar, sí. Llavors el Vidi no el podien contractar en el mateix concert. Llavors, tota la gent que havia treballat molt i havien fet concerts, no sé, per aquest, que es va fer els anys 70, el 77, amb tot que era trobada amb els poetes de l'exili i de la llibertat, tota aquesta gent, aquí a Cosa, i a l'Ovidi, i al Saldoni Fornol, tota aquesta gent, acaba amb la transició, tota aquesta gent
el Ramon Montaner, el de la Margarida, el Isaac. Sí, tota aquesta gent van haver de plegar. I nosaltres vam resistir en el despatx perquè el Jordi treballava molt, bueno, feia el que podia, quan el contractàvem, menjava un poquet amb una agenda que tinc per aquí, que és des d'aquella època, dius, anul·lat el vol, no hi ha diners, anul·lat el vol, no hi ha diners. O sigui, de cop i volta ens trobem que s'anul·len molts bolos i molts concerts. L'Ovidi estava molt preocupat, perquè a més érem amics. O sigui, l'Ovidi, quan va tenir la Jana, la seva segona filla, em truca, el fill de casa, que nosaltres estàvem en aquell moment a Guinardó, i em diu, agafa la vespa i vine a correr el carrer Sostre, que anem de part. I efectivament, i llavors van anar de part, va néixer la Jana, i l'Ovidi i jo, mirant com naixia la Jana, l'Ovidi com una fulla tremolant. Si era més que una mànager, sinó que... Però, a més, quan podia l'acompanyava la Montse Blanes, que era la seva companya en aquell moment, i quan va estar de baixa i amb la nena no va poder, i a temps de l'hora la conduïm, perquè ell no conduïa, i era, anem al coll, vale, anem al coll. Jo conduïm un cotxe gran, el vidi aquí al costat, darrere el Toni Xuclà, el Toti Soler i el Feliu Gosull. I apa, baixa el coll, toca, torna a pujar. Perquè no podíem gastar diners. Entre pa una gasolinera si n'hi havia i ja està. Llavors, bueno, miràvem molt el diner. Llavors, jo vaig veure que em diu un dia l'Ovidi. Bueno, hi havia el teatre i el cinema, que això més o menys ell es mantenia, i em diu, Lola, tinc 6 boquetes per alimentar, no en tinc prou, no, hem de fer alguna cosa. Tenia una àvia a casa, havien comprat una casa a Canet, o sigui, no. Que volien fer estades de músics, ara s'ha fet, però en aquella època era una novetat. I llavors diu, tinc 6 boquetes, m'anaven bé, el Jordi i jo tampoc anàvem bé. I llavors, un dia, ens anem a l'Església del Mar a escoltar un concert a capella d'un grup, si no recordo malament, que es deia Probasta, em sembla. I quan sortim, anem a prendre una cervesa amb gent que no coneixia. I una persona em pregunta, què penses de l'obra cultural de la Caixa? En aquell moment, l'obra cultural, si no existeix. Diu, sí, bueno, és que el que volem fer és una obra cultural i volem fer setmanes culturals per tot Catalunya. En el lloc on hi hagi oficina, naturalment. Va, voleu promocionar això, sí. I m'han dit que potser tu, jo començo a criticar-los molt, els deixo oberts. Una amiga em tocava per sota la taula, volent dir, Lola, calla. Jo deixo l'obra social de la Caixa, com no us podeu imaginar, i quan arribo a casa l'amiga em truca i em diu, nena, a la taula hi havia el director general de l'obra social de la Caixa. O sigui que li has dit a mi, dic, bé, li dic el que pensava. L'endemà rebo una trucada del seu secretari que el vagi a veure. Bé, no sé. Doncs anem-hi. M'hi presento, ja em pensava una bronca, però tampoc tenia per què fer-me una bronca, jo no tenia res a veure amb la Caixa, i m'encarrega un projecte que és, i que vaig cobrar bastant bé, que era què faries tu si no faries setmanes culturals? Jo faria diades culturals. I que la població escolleixi quan ho vol fer, com ho vol fer. I el que farem nosaltres, amb un equip, érem només 3 persones, farem uns dossiers i entrarem tota la gent de teatre, tota la gent que fa castellers, bastoners, no n'he anat mai a la Vall d'Aran, agafarem els reiers, els baixarem aquí baix, a Valls, i anirem fent aquí una xarxa amb tot el que tenim, des de conferències de muntanya, fins a cinema, fins a la bosc, fins a el que fos. I això va salvar aquests dossiers i que la gent pogués escollir, i no una setmana, que decidissin ells, la població. Llavors anàvem a la població, que volíem fer, evidentment hi havia el director de l'oficina, però no posava pressió, hi havia gent de la població, poblacions petites, poblacions de menys de 2.000 habitants havien de ser, petites. I llavors ells escollien el que volíem fer. Si ho volíem fer per la festa major, festa major. Si ho volíem fer per la festa major d'hivern, doncs la festa major d'hivern.
Si volíem fer castellers, castellers. Si volíem fer bastoners, bastoners. I això estava per seccions. Música, concerts, cançó, la llegenda de l'Atlàntida, il·lusionisme, comunicació social, sanitat, botànica. I amb això vam salvar, per exemple, el tricicle va començar en aquest programa, la cubana. I llavors gent que no havia vist mai un castell, mai, doncs es va bellugar. Això ho vam entregar, ho vaig fer mentre estava a l'oficina de Pebrot, ho vam entregar, i quan ho entrego i em paguen, bueno, faig una nota i dic que per tirar endavant aquest projecte, això és de 2 anys, no, només he guardat aquests, per tirar endavant aquest projecte tot escrit, i a més vam fer amb un mapa de Catalunya, i jo vaig decidir fer un tast a 20 poblacions. Amb el Jordi. Llavors amb el Jordi ens n'anàvem, vam escollir les poblacions, a quines poblacions volem anar. I vam escollir 20 poblacions per fer un tast de si això funcionaria, no funcionaria, etc. I llavors aquí el Jordi entra amb la cançó d'arrel, perquè anàvem a Pons i ens canten el Raier, o anaven, i ens van cantant coses, i el Jordi amb una gravadora anava gravant. Mentre ell feia tota aquesta recerca, jo me n'anava a la perruqueria a parlar amb les dones, perquè era l'únic lloc que les trobava, o me n'anava al bar a jugar a cartes o el que fos, per escoltar què deia la gent i què pensava si això funcionaria. Amb aquest tas estàvem segurs que sí que funcionaria, i llavors el vaig entregar, vam cobrar. El Jordi, aquí comença el que seria la vida tradicional, l'interès per la música tradicional del Jordi, li canten o li dones lletres i ell fa la música, fa els arranjaments i comença en aquí. Val a dir que en aquell moment jo els he dit que això només ho podem portar a l'equip que ho han fet, perquè jo pretenia que això continués a les nostres mans a l'oficina. I ens diuen que sí, que bueno, que bueno, i al cap d'un temps l'oficina ens quedem sense, estic parlant de l'any 79-80, sense feina ningú, transició va ser tremenda per nosaltres. El Jordi ja tenia aquesta mena de vena i jo vaig tenir la sort que hi havia unes oposicions a la caixa, jo crec que em van ajudar a entrar, per cultura, i m'hi vaig presentar. Aquí m'he descuidat una cosa important, i és que com que no tenia prou amb el que feia i jo volia anar a la universitat sí o sí, se'm va ocórrer que podia anar a estudiar Filosofia i Lletres a l'Autònoma a la tarda vespre. I al matí treballar. Quan va passar això, ja estava fent tercera lletres i necessitaven per l'obra cultural algú amb tercera lletres. També m'havia enrotllat amb l'organització nova del grec. El grec va passar molts anys que no es va fer, i llavors va haver-hi un moment que sí, amb el Marta Tatger i tot això, amb l'Ajuntament. Llavors, bueno, anàvem vivint, el Jordi anava fent les seves músiques, i llavors hem de fer alguna cosa. Llavors hem de fer alguna cosa, i és els Saraus de Primavera. Sí, endavant. Va molt bé. Llavors aquest, perdonareu que m'entretingui una mica amb aquest llibre, Monta la Murga, llavors ja munta el grup. Curiosament, aquí tenim el Josep Pons, una altra vegada, que és el director, el Saki Guillem, per a una bateria excel·lent, i el Jordi. I també tenim altres músics, l'Altava, l'Eliseu Parra, el Josep Cabré, el Juan de Martínez, i llavors muntem els Saraus de Primavera. Saraus de Primavera, que ves? Jo havia anat als Saraus de Primavera. A l'any, exacte, em sembla que els fem el 82. 80, principis dels 80. 82, 83, als jardins de l'antic hospital. Llavors fem amb l'Arnella, amb els salsetes que donen menjar, amb més músics, Amb els jardins de Sant Pau, Sí, de l'antiga escola Massana. Ja de la Santa Creu. Exacte. Llavors, ja tenim la Lola, que entra a l'obra cultural de la Caixa, i em designen responsable del Palau Macaya i un grup de gent que continua amb les diades culturals, que jo ho superviso, però ja no estic ficada en això. Es tanca l'oficina de Pebrots i llavors l'Ovidi i tota la gent que estava sobrevivint, doncs mira, caixa les escoles
diades culturals i el que puguem, i algun concert en una branca musical que hi havia dins de la caixa, a la qual jo no hi participava, eh? No vaig voler mai a entrar a treballar a la part de música. Vaig dedicar a exposicions, comunicació, protocol, altres coses. Llavors, fem això, ens anem allà. Va anar molt bé i no he trobat cap programa, però va anar molt bé els 3 anys que ho vam fer. I jo diria que això és l'inici del Tradicionarios. L'harmònica brava, el poder del cant, aconsegueixo que la caixa donava regals per Nadal i vaig dir sí, donar un disc. I es reuneixen 20 músics de tothom de corda, dirigits per l'Amar Bós, i fem un únic concert, la gravació i un concert. Els músics, la Mònica Brava, que eren ells, jo faig la presentació, bueno, en fi, tot és com a casa. I llavors fem aquesta foto, veureu després els músics que eren, però això no podíem portar. Va ser una. Eren vent i corda. Molt bons músics en aquella època. Això va ser un precedent de moltes coses, va dir. Sí, jo crec que sí. Sí. Estàvem aquí, llavors jo estic al Palau Macaia, llavors em quedo a la caixa, acabo la carrera, i li dic al Jordi que com que volem fer família i amb la música no sé si ho farem, jo me'n vaig a buscar una feina que sigui estable i que m'agradi. I em quedo a la cultural, tot més jubilat, ja està 33 anys i curiosament no m'han fet mai fora, o sigui, està bé. I m'ho he passat molt bé. He viatjat per tota Espanya, per Europa, he portat grans exposicions, he conegut el Miró, he conegut molta gent i Tàpies i molta gent del món de l'art i gent jove i molt contenta. Val a dir també que a l'època de l'Ovidi doncs, fumàvem amb la Campmany, amb el Cuber, o sigui, tot estava conservat roig, no faltaria més que era una mica. I llavors, bueno, ja estem amb això. I resulta que vull fer família, vull fer els jovenes, el pis és molt petit, on estàvem vivint en aquell moment, que era el carrer Indústria, i venim a parar, el Jordi em diu, bueno, i on vols que anem a fer casa i família? De Barcelona. I vam dir, bueno, doncs, sempre estem a Gràcia. Acabem a Gràcia, amb l'Eduard Casals, amb el Tito Vélez. Anem a sopar a Gràcia, anem al cine a Gràcia. Fem tot a Gràcia, doncs, busquem, centrem-nos en Gràcia. I vaig estar 3 anys mirant el final de La Vanguardia, que hi havia els llocs buscant un pis a Gràcia el diumenge a la nit, perquè era l'únic dia que ho podia fer. Diumenge a la nit buscava i que poguessin pagar. Vaig estar 3 anys i finalment el vam trobar. Trobem aquest pis i té una anècdota curiosa. La persona que venim a veure diu que hi ha una altra parella abans. Jo dic, oi, si això aquí baix diu Jordi Lola, és impossible. No. Llavors em diu, truqueu-me a les 4 i ja us diré què ha dit l'altra parella. Bueno, dono una targeta, jo veig Miriam de l'Andarro, i diu, dic que és família del pintor. I em diu, que coneix vostè el meu pare? Dic, bueno, tinc un catàleg seu. A les 4, porti-me. I a les 4 vam tornar, li porto el catàleg que tenia a casa, perquè era veritat, i diu, d'acord, ja no hi ha ningú davant vostre. El pis és vostre. Tu treballes a l'obra social. I tu, Jordi, què fas? Jo vaig dir, oh, jo... No. I ell diu, músic. Ah,
Doncs acabo, aquí abans hi havia un escultor, el meu pare és pintor, per tant, que hi hagi algú de l'art. I jo que pensava que quan diria músic diria no, van obrir totes les portes. I arribem aquí a Gràcia. Arribem aquí a Gràcia, ja teníem el Boi, el nostre fill gran, i arribem a l'any 86. 86. Sí. I al cap de el setembre, 87, neix el Boi. Llavors, estem aquí amb el Boi, bé, el Jordi va fent amb la murga i primera nota, ell va fent, curiosament que fa sempre, gairebé sempre, aquest que és més antic, diu, a la Dolors, la Marga era la de companya del Guillem, del Saki, l'Elisabet era la companya de la Margós, la Virgínia era la companya del Josep Pons, el Boi, que era el nostre fill gran, la Clàudia, fill dels altres, i la Carlota. Pels seus incondicionals visionaris. Té 40 anys aquest disc i era el disc que el Jordi volia presentar en el CAT quan va morir. Ell havia jugat al CAT, volia continuar fent música i va muntar amb tot de músics nous i van fer lletres nous, arranjaments nous amb el Saki. El Josep Pons no va poder venir i van agafar músics i tot i ell, el 15 de gener de l'any 21, volia presentar això. Estava ingressat a Sant Pau i no va poder fer. Vam pensar que ho faríem al final del Tradicionarius, al mes d'abril, i tampoc no va poder ser. I per tant, jo crec que el Jordi es va morir pensant que estava fent aquest concert. N'estic segura. I té una altra cosa aquest disc. I és que està, diu, a la meva companya, Dolors, pel teu amor i el bon xarop, Jordi. Però està fet amb bolígraf. Va, sembla que sigui el meu disc. No. Tots els discos estan dedicats a mi a mà. Tots. Una cosa supercuriosa. Sembla que sigui de segon. Bueno, ara ho comentava el Pol, això, que és una cosa que en aquelles èpoques, no? Es dedicava, no eren només els músics els que feien la feina, sinó que hi havia darrere dones i també criatures. I que això quedava reflectit en els discos i en les dedicatòries. Llavors, arribava aquí el 80, jo acabo Filosofia i Lletres perquè no deixeu res a mitges, i l'any 82 ja he acabat Filosofia i Lletres i neix el nostre primer filòleg. L'artesà, com a centre cívic, tenia una ludoteca, el Pol hi anava perquè era petit, abans que anessin a moltes escoles, bueno, es portaven 5 anys i per tant hi havia un decalatge gran, i el portem i veiem que està mort, que ja no hi ha ningú, ni gent gran ni ningú, i que el bar és molt gran, que no està ben utilitzat, i llavors amb el Jordi diem de fer alguna cosa en allà. Parla amb el Bert Fornés, que era el director d'aquell moment, i va resultar que era antropòleg, músic, i per tant el que volgués ser. Es vam mirar quins mesos ens podia anar més bé. I mesos era l'hivern, que era quan ens moríem més de gana, perquè no teníem festes majors, ni tot. Llavors vam dir, doncs, gener, febrer i març, després de Nadal fins a Setmana Santa i només els divendres, aquí al bar. I ens diu, val, però us donarem només sopar, volem topar. És que només sopar. I llavors vam muntar, una cosa complexa, això va durar del 87, de l'any que... no, 88, la primera edició, val? Fins al 93. Va venir molt, després ja ho feien pagar, eh? Va venir molta gent el primer any, molta gent, a canvi de res, la gent entrava, res, i a nosaltres ens sopàvem. Jo me'n recordo quan venia el Fornés, el Jordi, al departament, al Servei de Cultura Tradicional. A buscar subvencions a tot arreu. A presentar la proposta de festival de tradicionaris i demanar, és una de les primeres subvencions que jo vaig informar. Estic amb el senyor Marín, això s'hauria de fer. És que bé. Doncs, bueno, va ser fantàstic, anàvem els divendres. La cosa és que ens ho emportàvem després tot cap aquí a casa. Algú tenia criatures, agafàvem un cangur, dormien aquí, recollien i se n'anaven els músics a casa seva. Llavors,
el segon any, el segon cicle, vam demanar si ho podíem fer al teatre. I el Pep ens va dir que sí, i ja vam anar al teatre. Llavors el format de concert i ball. Ah, i això un invent del Jordi, que va anar superbé. I concert i ball. Vam fer concert i ball, i així ja estàvem. El tercer any vam cobrar entrada. Ai, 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 si cobrem entrada que no vindrà gent. No. Ja va venir gent, vam cobrar entrada, pagàvem els músics, però tot des d'aquí, perquè el que allà ens deixaven l'espai els divendres. Després havíem d'agafar tot i marxar, eh? Notes de premsa s'escrivien des d'aquí, jo portava comunicació, les invitacions i tot això. Es feia, es treballava des de casa. Val a dir que jo continuava treballant a l'obra social de la Caixa. Llavors, va anar superbé, doncs devia ser el 93 quan es fa l'Associació Cultural Tram, val? Que és quan hi ha aquesta possibilitat de gestionar directament el centre cívic, que això. El primer que surt en concurs és el SAT de Sant Andreu i presentem els papers. I jo, era l'estiu o el mes de setembre i estàvem els nens a Eivissa i em truca el Jordi i em diu, ens han dit que no, jo, bien! Perquè nosaltres volíem, gràcies que no hagués pogut ser, si vivíem aquí, anar a Sant Andreu, no? Això és que era com el camerino del teatre, o sigui, és que era un moment anar al cas, no? I que no, jo estava molt contenta. I llavors, al cap d'un mes o així, ens diuen que sí, aquí a Gràcia, a l'artesà. Llavors agafem el Marc Ventura, es fa el primer concert. Bueno, es fa el primer com a Càtia, el Marc Ventura un dissenyador, i ens inventem la C1AT, com a marca. I aquí anem fent, i llavors empentant la premsa i tothom. I és que la gent hi havia aquí, en el moment, aquest moment clau de l'entrenés, perquè fins ara això era el Jordi o el Pep Fornés, diguéssim, eh? No. Dic al principi de tot, eh? Qui més hi havia? No. Hi havia. Clar, és que per temps... El Lluís, clar, és que hi ha gent que no ha conegut, o sigui, oficialment sí, el Pep Fornés, perquè era el director del centre, i el Jordi perquè pensava el cicle, era el que programava el cicle. Però són... Entres i surts i marxes, però darrere teníem el Lluïset, aquell que ens ajudava amb la roba, un altre que guardava les bicicletes, jo venia a entrades, feia les notes de premsa, les enviàvem. El que també en paral·lel aquí ja és el naixement de Primera Nota. Llavors jo crec que una cosa porta que el 90 es crea Tram, uh-huh. I el 93 és quan el Tres Sonarios. Ah, el CAT. Sí. És quan el CAT. Quan el CAT. Sí, exacte. No, clar, com el festival, ja és el 88, el 93 és com el CAT. Això, què és el CAT, val? I això està... Això és del 20 de maig del 93. El projecte aquest del CAT hi havia ja... I llavors aquí hi ha els estatuts, el projecte de... Hi ha gent que toca, com per exemple aquest instrument, el diatònic, que jo vaig tocar durant una temporada, però bueno, no em vaig haver de deixar. De fet, porta el meu nom per aquí, perquè els hi vaig fer comprar quan vaig fer 40 anys, a la família, per aprendre. Llavors, estem allà, llavors s'ha de fer formació. No hi ha professors de diatònic, no hi ha professors de viola de roda, no hi ha professors de gralla, fa com a professors de conservatori, no n'hi ha, no sé què, i es fan totes les classes i que es comencen ells a fer com de mestres, la Duar Mariola, la gralla, que era molt bona. El Jordi un dia pareix a tocar la gralla. Ah! Un dia pareix a tocar la gralla. Molt bona pregunta. Que diuen, va aprendre a tocar la gralla sol.
sol, com t'ho diré. Ell va anar un dia per aquí a Vilafranca, va conèixer l'Oriols, crec que era, li va demanar una grana... Vilanova, Vilanova. A Vilanova, perdona. A Vilanova, és veritat, sempre puc. Li compra una grana i el Jordi, bueno, havíem anat amb la Gràcia i va comprar un buzuki, o sigui, que sempre estava embolicat amb instruments. Li compro una gralla i vivia amb el Guinardó, ell vivia en un pis de 40 metres quadrats, així, i el comença a tocar a casa. I jo dic, Jordi, no, amb uns gralls una cosa tremenda. Això aquí a casa no pot ser, Jordi. I venga, ni venga, no, Jordi, aquí a casa no pot ser. Llavors allà a prop teníem un centre cívic que tenia un descampat i un bosc i no sé què, al darrere de Sant Pau, i llavors anava a tocar la gralla allà. I ell em va aprendre tot sol. Llavors va començar a fer composició de gralla i piano, i després ja podia tocar a casa, perquè ja també va comprar una més. Aquí també jugo, que encara que sembla una tonteria, això. Jo porto la part de comunicació, que com que també feia comunicació a l'obra social, em coneixien els periodistes i podia plantar-los una miqueta més. I llavors anem fent fins que l'any 98 tenim un accident de cotxe i el 22 de febrer es mor el nostre fill. Llavors jo decideixo que ve fins aquí, que és impossible continuar. Cuidant la família, el Jordi, els nens, la feina, el cap, que això és impossible. Escriure notes de premsa sembla molt fàcil, però no ho és. Has de conèixer el producte, com si digués, no, el músic, el que fa. No? I que no, i llavors jo em desvinculo del cap i perd. Si vaig estar fins aquell moment, i em quedo ajudant amb el Jordi el que necessiti, però ja no estic a la junta, però me'n vaig i gràcies al Pol, que em salva la vida, en el sentit de que el feia anar a l'institut i jo estava segona en aquest sofà. I no feia res, no? Tractament mèdic, però res més. I un dia el Pol em diu, jo, que has d'anar a l'institut? I el Pol diu, i si jo he d'anar a l'institut, tu per què no vas a treballar, mare? I vaig dir, toma, em va donar una lliçó. Vaig anar al metge, vaig demanar l'alta i em van dir que no. Vaig anar a veure el meu cap, el director general, que era un canari molt maco. Ànima del CAT. Ara el CAT és un cos. I ara surt un ànima. És una mica l'herència, també. Hem de parlar del punt del clar, país. Clar, els 90 és quan això peta tot, també hi ha tota la part del tema de la imatgeria festiva, amb el Cordomí, el Fabregat a nivell d'Ajuntament, ell hi col·labora, tot el tema del toc d'inici, tot això és 90s. I després sí que hi ha com una estabilització que jo penso que arran de l'escola Folk del Pirineu,
de tota la part de l'aula de música tradicional de les MOOC, etcètera, etcètera. Torna a haver una fornada a final dels anys 2000 i així, que és quan potser neix o es comença a crear un embrió de tota una altra fornada de gent jove que actualment ara estan, per mi, també revolucionant tot això. Neix el mateix any que neix l'aula. L'aula, tota la part no són, no són caramboles, tot plegat és un i molta gent conjunt d'un moviment, molta gent implicada, mil implicacions. L'Ajuntament també s'involucra molt més, tot el tema de la Mercè Folch, a la Fira Mediterrània, moltíssimes coses, vull dir, com... Tot això. No, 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 però vull dir que... Es pot trobar mirant, entrant en Joc i Fàbrica. Sí, sí, això... La Mediterrània, el Vic... El Mercat de Música Viva de Vic, ell també hi participa. Clar, i ell està ficat en tot, absolutament, en aquests anys. Em sembla la trobada de Corriol, no? Els violinistes, tot això són aquests anys. 20 anys, sí, sí. 20 anys del Pont del Calisca, com a 20 anys. Amb el Blasco, amb el Blasco, amb un cicle de tradicionaris. A partir d'aquí neix una amistat, lloguem una casa al Cel, que vam tenir 20 anys, i ens impliquem a la trobada de cordionistes del Cel. I en tot el tema dels tallers del Cel, no? I coneixem la gent del Piemont, coneixem els músics tradicionals de Suïssa, d'Irlanda, de Galícia, de Portugal, tota aquesta gent que ve a la trobada. I, bueno, i ara el que sí que és esperançador i m'agrada pensar-ho així, perquè era el màxim desig del Jordi que la gent jove té camí per córrer. O sigui, que la música tradicional jo diria que està salvada pels joves. O sigui, ara ningú li fa vergonya tocar una gralla, ni la fa. Un dia vaig veure una noia tocant un diatònic amb les ungles pintades, i vaig dir, què? Em diu, oi, no t'entenia això, Laura? No, perquè és, o sigui, anava vestida d'una manera que no anirien altres persones, molt ben posada, amb unes ungles ben molt ben pintades, i tocant perfectament molt bé un diatònic. Doncs, va, aquest instrument, jo, una viola de roda, ja ningú... Ja no és, ja no és una cosa d'un avi del Pirineu, sinó que ja està a tots els nivells. O quan tu a la feina que és el teu marit, què fa? És músic. Ah, i què toca? Jo començava sempre el mateix, la ràdio. Màgic és músic. No? Sí. Després castellers. Sí, sí. No. És música. Ara ja és alguna cosa més. Ara això ja no t'ho diré més. Per què vaig viure 50 anys amb el Jordi i tot això? Perquè hi havia estàvem engrescats en projectes, els ficàvem en fons i fèiem el que ens agradava. O sigui, jo també no he sigut una companya que m'he quedat a casa arrugada i ell va de bolo, no? Ell va de bolo i anava, agafava avions i anava a buscar exposicions a París. O sigui, és que no passava res, cadascú amb la seva feina, intentat sempre disfrutar amb el que feia. Moltes coses les vau fer junts també. Moltes coses junts, amb uns orígens junts, i amb una voluntat d'estar junts, sí. I, bé, i també aquesta llibertat, que jo crec que és molt important. També aquí hi ha una cosa... motiu d'una discussió important, perquè, entre nosaltres dos, perquè va posar primera nota, un NIF i l'adreça d'aquí a casa. I de cop i volta, d'avui per demà, em trobo amb això, amb paper de cartes i cartes, aquí hi havia una oficina que es deia primera nota, en aquest domicili. I una altra cosa que trobo interessant i se m'ha passat és el Premi de Poesia, per exemple, doncs aquí, el Jordi i jo signem un petit poema tots dos junts. Aquest és dels primers i aquest és l'últim que es va donar l'any passat, que hi ha un dibuix al davant.